Gràcies a tu. Sí. Gràcies a tu i al Museu d'Arqueologia per haver-me convidat a fer aquesta conferència i escollir o proposar fer una conferència sobre aquest tema dins de tot el que permet el jaciment dels Vilars, que ja ho coneixeu perquè com a mínim heu visitat la fortalesa i que com sabeu, doncs té quantitats de temàtiques de gran importància per treballar-hi. Jo me centraré o explicaré com evoluciona tecnològicament l'agricultura i la producció d'aliments durant l'edat del ferro i com gràcies a moltes de les dades que apareixen al jaciment dels Vilars, doncs podrem anar estirant del fil des de Vilars fins a una interpretació, un context més ampli a tot el Mediterrani occidental. El que és els Vilars, veurem i haureu vist que a l'exposició hi ha diversos materials i diversa informació que s'està parlant d'aquesta temàtica, de l'agricultura i del processat dels vegetals. Els Vilars, no sabem per què, podem interpretar al final el per què, però ha anat donant la clau en diversos aspectes de la història de la tecnologia agrícola que després, sobretot en un cas, ha permès doncs, expandir els estudis i arribar a tenir una síntesi molt interessant sobre diversos aspectes. Com sabeu, un petit resum del jaciment, per si algú està despistat. El jaciment té una cronologia doncs, entre el 75 i el 300 abans de la nostra era, abans de Crist. Són uns 500 anys que transcorren entre el període de la primera edat del ferro i l'època ibèrica antiga i plena. Durant aquest mig mil·lenni, les societats en general del Mediterrani occidental doncs, protagonitzen una sèrie de transformacions que, per exemple, a la plana occidental catalana s'inicien doncs, ja a finals del segon mil·lenni abans de Crist i que comporten tot un procés d'urbanització, de concentració del poblament en jaciments possiblement més grans que controlen un territori i un nou patró en la manera de com s'organitzen els assentaments. A la Catalunya occidental aquest procés s'engega a la primera edat del ferro i hi ha una jerarquització del territori. Aquest procés es dona durant la primera meitat del primer mil·lenni i presenta, però, el que és el Mediterrani occidental, ritmes diferents, formes distintes, segons el que és cada zona i segons es ressaltin més per els equips d'investigació que hi treballen les arrels profundes des de el segon mil·lenni, com seria en el cas de la plana occidental catalana, de la Catalunya occidental, on està els Vilars, o se reforça més la idea de que hi ha una profunda transformació de les societats de la primera edat del ferro a partir de l'ibèric antic, a partir del segle VI, sobretot en el que seria la costa catalana i el País Valencià. Aquests canvis conformaran el que serà la civilització ibèrica, que, com sabeu també vosaltres, la civilització ibèrica no és homogènia. No hi ha un estat ibèric que sigui igual a tot arreu. Hi ha diferents ètnies, diferents tribus, que són territoris independents i que van des del sud-est de la península ibèrica fins al Llenguadoc, al sud-est de França. I com veurem a continuació,
també anirem veient que si bé en un principi tenim una visió a l'edat del bronze diversificada, a la primera edat del ferro és una altra, i després tornarem a veure durant l'època ibèrica, durant l'edat del ferro, que tornarem a veure diferències entre aquestes zones. En aquest context, doncs, s'observen una sèrie d'innovacions, com he dit abans, i com és el centre, innovacions tecnològiques, com és el centre de la meva xerrada d'avui. I impliquen al mateix temps una sèrie de modificacions en el paisatge. Evidentment, l'agricultura modifica el paisatge. I no són aïllades, ens connecten amb el context del Mediterrani Occidental i, d'una manera general, les anirem veient, aquestes innovacions, sobretot a mitjans del primer mil·lenni abans de Crist, cap als 500 abans de Crist. Quines innovacions són i seran una mica l'estructura del que anirem veient. Una primera seria la introducció de nous conreus. Una altra, la segona que veurem, és la introducció de les eines del ferro i de nous sistemes de conreu. Una altra, les innovacions en els sistemes de molta dels cereals, principalment la innovació que suposa el molí rotatiu, els molins rotatius, perquè veurem que hi ha dos tipus, i la introducció de la producció del vi. Aquestes són quatre innovacions, n'hi ha d'altres, però són les bàsiques que trobem a Vilars. D'acord? Llavors, a continuació anirem desgranant com aquestes innovacions es donen al jaciment, quan i com es donen, en definitiva, en aquest jaciment, el que sabem al respecte, i anirem veient a partir del jaciment què passa a Catalunya, al Mediterrani Occidental, tot en funció de les darreres recerques que hem estat duent a terme, tant des del grup d'investigació prehistòrica de la Universitat de Lleida, al que pertanyo, com amb altres col·legues de diferents centres de recerca i de diferents universitats. Doncs seguirem la línia d'aquests quatre grans temes, aquestes quatre grans innovacions que trobem als Vilars i que se troben després a tot el Mediterrani occidental. Comencem la primera. Quines dades tenim sobre els conreus? He dit que hi havia nous conreus. Abans de parlar dels conreus, penso que és interessant perquè també d'aquesta manera veieu quin tipus d'estudis estem duent a terme per tenir una visió interdisciplinar, el màxim, extraient el màxim de dades possibles sobre aquesta temàtica. Doncs primer fer una introducció sobre les condicions climàtiques. ¿Vale? Aquí teniu, bueno, ara m'hauré de girar però m'han dit que no gaire, serà complicat. Això és a partir de la discriminació isotòpica del carboni 13, és a dir, a partir d'estudis químics dels carbons, en aquest cas dels carbons de pi blanc, però també se fa amb restes de llavors o d'altres arbres, tenim a la plana occidental catalana, on està els Vilars, tenim l'evolució de la pluviometria amb una estimació de la precipitació. Veieu que hi ha diferents estadis, que no entrarem. A nosaltres el que ens interessa és aquest, on tenim els Vilars, que és una etapa bastant seca, que va aproximadament des de principis del primer mil·lenni fins al segle segon, i amb una pluviometria sempre més alta que l'actual, i Vilars aproximadament amb uns 420 mil·lilitres anuals de precipitació, la qual cosa ens mostra que, si bé venim d'una edat del bronze
amb una mica més de precipitació, o bastant en alguns jaciments, i una posterior, després de l'era, també amb una precipitació molt alta, tenim aquí un petit hiatus més sec, però que, pel que respecta a Vilars, pel que respecta als anys que hem pogut estudiar a partir de les nostres mostres, no és tan baix com actualment. Aquestes dades, al Mediterrani Occidental, és molt difícil moltes vegades de fer síntesis perquè diferents registres que se fan mostren dades una mica contradictòries. Però, per exemple, amb aquests exemples que he posat, doncs s'observa aproximadament una fase també més seca, tant al Llenguadoc, ¿vale? Aquí el tenim, això està fet a partir del carboni 14 atmosfèric, i tenim també una fase més curta, però també una fase més seca, i aquí al País Valencià, també fet sobre la discriminació isotòpica del carboni 13, doncs igualment una fase més seca. Després veurem altres indicis que ens estan parlant d'aquesta fase més seca amb pluviometria més baixa precisament durant aquesta època en la que els vilars i en l'època ibèrica, la primera del ferro, es desenvolupa. Quins conreus en general, vale? Abans de parlar dels nous conreus o del gran nou conreu que veurem, cal veure quina agricultura hi havia, eh? Pels conreus, primer, voldria ràpidament explicar una mica els antecedents. A l'art noroest, que és d'on tenim les dades recents i les que, diguem, jo he produït més directament. No us espanteu, això és els diferents, fins a gairebé una setantena de jaciments arqueològics en els que hi havia ja mostrejos que recuperen les llavors i els fruits arqueològics, d'acord? Llavors, amb un company de Montpellier, francès, vam posar tots els jaciments amb totes les dades que teníem sense dir-li a l'ordinador d'on eren ni res, d'acord? Per veure si hi havia certes agrupacions. I aquests jaciments van des del bronze antic fins a la primera edat del ferro. Llavors, en un primer moment, aquí sembla tot barrejat, però l'anàlisi de correspondències ens mostra una varietat, una variabilitat. Per exemple, els jaciments dels Pirineus se'n concentren sobretot aquí, a l'edat del bronze, bronze antic mig, o que es diu bronze inicial i bronze final, i bàsicament els conreus principals són l'ordi nu, el blat nu i el pèsol. El Llenguadoc, el tenim aquí, també els jaciments aquests són tots del Llenguadoc, l'únic que alguns són més moderns, aquests són de la primera del ferro, i tenim sobretot el blat vestit, el mill italià i el cascall, que són característiques d'aquesta zona. Després, aquí baix, teniu la plana occidental catalana, on tenim principalment doncs, blat nu, ordi vestit, el mill italià, el lli i el llentiscle. Per tant, veiem una diferència que se separen del centre, vale? i se mouen en funció dels tipus de conreus més característics. Els jaciments de la Catalunya Oriental queden una mica aquí al mig, entremig. En canvi, a la primera edat del ferro, els jaciments se concentren cap al centre. Vale? Aquí teniu, per exemple, els vilars, vale? Però teniu altres jaciments de diferents zones, en alguns també del bronze final. De manera que sembla que d'una diversitat durant l'edat del bronze, diguem que cada una de les regions tenen unes característiques, quan arriba el bronze final i la primera edat del ferro, comença a haver una homogenització, és a dir, comença a haver uns conreus que se van abandonant i uns altres que començaran a ser els característics, i els teniu aquí, el blat nu és el blat comú, del que fem el pa, i el blat dur, que és del que fem ara la pasta, vale? Però que és un blat molt utilitzat al Mediterrani, també ara al Magreb, per exemple, l'ordi vestit, el mill italià i la vinya. Aquests conreus seran els característics posteriorment d'època ibèrica i
Més endavant, el blat nu, l'ordi i la vinya, vale? I després se li afegirà l'olivera, serà la tríada mediterrània. Per tant, estem en un moment en què s'està gestant el que serà després l'agricultura mediterrània tradicional. Com ho veiem això als vilars? Vale? Els vilars, en un primer moment, a l'edat del ferro, doncs tenim, aquí els teniu en llatí, doncs també l'ordi, el blat, etc. Sobretot l'ordi vestit, el blat nu, i aquest, el mill italià, que són unes espècies de primavera, vale? És a dir, que tenen un cicle de sembra i un cicle de vida més curt, a la primavera, i que, tot i que a la plana occidental catalana ja els trobem a l'edat del bronze, és sobretot en aquesta primera edat de ferro que comencem a trobar-los per tot arreu i que ens estan indicant que allí on s'està sembrant hi ha una ocupació del sol, dels camps, més continuada. D'acord? Què passa a Vilars? Posteriorment, el que sabem de l'ibèric antic i de l'ibèric ple. Tenim el mateix, l'ordi, el blat, això és el blat vestit, els mills, molt poques lleguminoses, els vilars, només hi ha llentia i fava i molt poques restes, però apareix una cosa que ens interessa molt, que és la vinya, els fruiters conreats, la vinya i la figuera. Tenim molt poca, als vilars hi ha molt poques restes de llavors de raïm en època ibèrica antiga. Llavors de figa van apareixent, tant la vinya, tant el raïm com la figuera són espècies silvestres que se podien recolectar o de fet se recolecten en èpoques anteriors. Què passa? Que és molt difícil arqueològicament poder diferenciar les llavors de raïm, que són les que ara ens interessen més, les llavors de raïm que són silvestres de les que estan conreades. S'està treballant molt fort en aquest sistema, en aquesta recerca per trobar la manera fiable de diferenciar-les, però quan ens trobem com els vilars, que tenim molt poquetes, és molt difícil de dir si és conreada o no. Fins fa poc temps pensàvem que fins i tot a l'ibèric antic podien ser recolectades silvestres. Però què passa? Que les recerques dels últims anys han trobat, per exemple, el jaciment del turó de la Font de la Canya d'Avinyonet, al Penedès, i el jaciment del Cerro de la Cruz, que està a Saragossa, a l'Ebre, al segle VII ja tenim grans quantitats de raïm, el qual les anàlisis que s'han pogut fer donen la indicació de que segurament que són conreades. Per tant, nosaltres què pensem? Si tenim ja a l'Ebre un conreu des del segle VII de vinya, les que tenim, encara que no siguin grans quantitats, els jaciments com els vilars, com la codera, que estan en aquesta línia, encara que una mica més interiors, poden ser perfectament conreades. Després, els vilars, les recerques en curs sobre la cisterna dels vilars, ja tenim més quantitat de restes i ja podem dir, a més d'altres dades que després veureu, ja podem dir que són restes conreades. A part de les llavors que podem trobar carbonitzades o no, perquè heu vist que la cisterna té llavors i restes orgàniques que no estan carbonitzades, tenim altres tipus d'anàlisis, de recerques multidisciplinars que ens estan indicant quins conreus tenim, vale? I com ha evolucionat el paisatge. Els vilars, una de les principals és les anàlisis paleopalinològiques que anem a buscar principalment en indrets en els que hi ha hagut aigua i s'han anat depositant els sediments paulatinament
recollint el polen atmosfèric que hi havia i que s'ha anat quedant en les diferents seqüències paleoecològiques que han anat quedant. A Vilars en tenim dos, que també ho heu vist a l'exposició, que són el fossat i la cisterna. Vale? Aquí teniu, per exemple, una foto de com és aquesta sedimentació, que sembla un mil fulls, un hojaldre, amb els diferents. Què ens ha donat? No, només he marcat el més important, o el que, en aquest moment, per el que ens interessa a nosaltres. No veieu res, però jo us ho ensenyo. Aquí hi ha els cereals, vale? Hi ha molt pocs de cereals, sobretot al fossat. Aquí a lo que és la cisterna n'hi ha més. El pol·len de cereal viatja molt poc, cau molt fàcilment. Llavors, normalment, encara que hi hagi camps, si no estàs molt a prop, no els trobes. Per tant, és un indicador molt difícil de trobar. N'hi ha dins del jaciment? Possiblement perquè hi ha pol·len, hi ha el pol·len del gra que es va portar, que es va moldre, etc. No n'hi ha fora, no vol dir que no hi hagués conreus de cereals, d'acord? El que vol dir segurament és que estan una mica més lluny del que tenim. Són espais molt oberts, el pol·len d'arbres és hi ha menys, i el pol·len de plantes herbàcies, és a dir, que ens mostren espais oberts, són més grans. Per tant, al voltant dels Vilars, en una època de finals de la vida del poblat, que és el que tenim aquí, tenim un espai molt obert, ja molt degradat, segurament per el conreu continuat i amb una poca presència d'aquests conreus. Molt interessant, no hi ha vinya, vale? No hi ha pol·len de vinya. També tenim una altra manera de saber com era el paisatge o saber sobretot quina explotació se feia d'ella. I és són les anàlisis antracològiques, que és l'estudi dels carbons de la fusta que es crema a les llars o on sigui. L'estudi d'aquests carbons permeten cada carbó saber de quina espècie és. Tenim unes dades a més llarg termini, però aquí el que m'interessava sobretot és, clar, jo em plantejava, tenim les llavors, no tenim pol·len, potser aquestes llavors no provenen d'uns conreus de la zona dels Vilars. Durant tota la seqüència de Vilars, els carbons que s'han estudiat, tampoc hi ha vinya, excepte molt pocs fragments aquí, que és ja la fase ibèrica plena. Però, us fixeu, els que tenim de les altres espècies, fonamentalment alzines, roures i pi blanc, en canvi hi ha molt poca vinya. Això no vol dir que no hi hagués, però és una dada que em fa preguntar quin pes tenia aquest conreu de la vinya. De fet, al voltant del jaciment, a partir d'estudis de sòls, s'ha pogut, més o menys, és una hipòtesi de com podia ser aquest paisatge en un plànol. Tenim aquí els Vilars, vale? I podríem tenir aquí aquestes parts amb els boscos de roures i alzines, pastures obertes, els cereals, tot això és un bosc de ribera que també es veu als estudis de pol·len i als estudis dels carbons, i els horts. La vinya se podria estar conreant, que és el nou conreu, aquesta no l'hem posat, però podria ser-hi. Tenim poques dades. Hi ha dues maneres que podem tenir conreat a Vilars la vinya. Una és en camps de conreus més o menys extensius, i l'altra seria els horts emparrats, d'acord? Emparrats no gaire grans, perquè no hi hauria una gran producció.
Això són possibilitats. De camps de conreu de vinya s'han trobat algunes traces a Huelva, al segle VIII abans de Crist, alguna cosa a València, i jo us he posat aquí un jaciment una mica més modern del segle II, a Lats, que és un jaciment del qual després potser parlarem un momentet, a Lats Porarian, on tenim aquestes 2,4 hectàrees excavades de fosses allargades formant unes 100 rengleres de vinya. Vale? Com podia ser als Vilars? Tenim més preguntes que respostes en aquest sentit. Una altra dada que tenim respecte a aquests conreus és l'estudi paleoecològic, igual que hem vist de la cisterna o del fossat, de l'estany d'Ivars, fet per l'equip del Santi Riera que teniu aquí també. Tenim aquí, vale? Això està a pocs quilòmetres de Vilars, tenim la mala pata, que hi ha aquesta zona en què hi ha una part de sequera que ha anul·lat la seqüència, i tenim diverses dades, però el que ens interessa aquí és que tenim també el pol·len de vinya, el pol·len de cereal, i tenim resta pol·len d'olivera. Aquí tenim de vinya anterior al segle VIII, la qual cosa no vol dir que hi hagués vinya. ¿Vale? Per tant, la interpretació és molt complexa, perquè aquesta podria ser una dada de pol·len, potser silvestre, ja que estem en un indret molt humit. Bé, anant al general una altra vegada, aquesta presència de la vinya apareix d'una manera molt habitual, i podrem veure com les dades de síntesi del Llenguadoc i de Catalunya, ¿vale?, ens donen una altra vegada a partir de les granes que els cereals són les espècies més habituals. A la primera edat del ferro tenim els cereals, les lleguminoses i una mica de vinya. A Catalunya és una mica més, el Llenguadoc, que és més, una mica més antiga. Els cereals, les lleguminoses i la vinya una miqueta. I al País Valencià més o menys igual, el cereal, les lleguminoses i una mica de vinya. El Llenguadoc, durant l'edat del ferro, la segona edat del ferro, antiga, que li diuen antiga i moderna, més o menys és el mateix patró, segueixen les proporcions iguals. A Catalunya també, més o menys igual, puja una mica, sobretot en l'Ibèric ple, la vinya, però en canvi veieu aquí al País Valencià hi ha una estructura agrícola diferent. Baixa el cereal perquè puja sobretot els altres fruiters. La vinya és molt més important, i altres fruiters com el magraner, la pomera, l'ametller, una fruticultura molt més diversificada que ens està mostrant dins d'aquest món ibèric el que era igual a la primera edat del ferro. El Catalunya i el Llenguadoc, el que és l'arc nord-occidental, va per un costat, i el País Valencià, el que llavors són les tribus de la zona est, van per un altre, tenen un altre tipus d'agricultura. Això veurem que aquestes diferències les anem trobant durant la resta. Anem ràpid. A part d'aquests conreu, nou conreu de la vinya, que és el més important, tenim les primeres eines de ferro. Aquestes primeres eines de ferro les trobem també a Vilars. Tornem, comencem a Vilars, on tenim al segle 6è, 5è, 525-475, tenim molts objectes a Vilars que ens donen unes importants innovacions. Tenim aquesta eina de ferro, restes de ferro i producció de ferro, també ho heu vist, ja des del segle VIII. Jo ara estic parlant aquí de les eines que podem dir que són eines agrícoles. Aquestes eines agrícoles que veurem que permeten
tot un nou sistema de conreu que també serà un punt d'inflexió important. Doncs tenim això que és un magall, vale? És com un picaixada gran. Bueno, aquí li he afegit un mànec que hauria de ser més llarg, perquè us l'imagineu. I d'una època una mica més posterior, però del segle IV, tenim el que seria una abraçadora d'una arada. Vale? Aquí teniu una foto del Tunísia, d'una zona rural de Tunísia, on un fabricant d'arades s'està posant aquesta, una similar a la que va sortir a la cisterna de Vilars aquí. Segurament formaria part d'una arada dental per enganxar aquesta part d'aquí, que és el timó de la corba. Aquest tipus d'arada és la que més coneixem, etnogràficament no, a Catalunya després s'utilitza un altre tipus d'arada, que és l'arada timó, però sí, tenim un paral·lel, per exemple, a Eivissa, que és una arada que és, això és el dental, i l'esteva, que és això, i el timó, s'insereixen aquí. Aquestes són les arades que coneixem ibèriques i mediterrànies antigues. Teniu, per exemple, aquí, aquesta que és un vas de ceràmica ibèrica de Zaila, que és igual que aquesta, però que pot ser una còpia d'un vas grec que té el mateix tipus d'escena, però també aquí una arada votiva de cobalta, aquesta dental, que us deia, vale? Aquí fins i tot tenim dibuixades les abraçadores, monedes ibèriques d'Obulco, on surt justament aquesta peça. Com us deia, la introducció del ferro a les eines agrícoles permeten que siguin molt més dures, vale? I a més, aporten aquesta duresa i aporten la possibilitat, que això ja ho feia el bronze, però encara més, de poder-los donar la forma que t'interessa per fer el treball en diferents tipus de conreus, principalment de fruticultura. Aquest inici, sobretot a partir del segle IV, que també hi ha abans, com heu vist, al segle VI, però al segle IV és quan comencem a trobar més grans conjunts de noves eines agrícoles en ferro, és un trencament molt clar de mil·lennis i mil·lennis en el que les eines agrícoles han estat només de fusta i de pedra. Hi ha un moment en què tenim un buit, vale? Que potser algun dia podrem omplir, igual que els altres que aniré dient, és des del moment en què comencen a desaparèixer, per exemple, les dents de falç en sílex, que és a principis del primer mil·lenni, i fins que no trobem falç en ferro. No sabem com es feien, com eren les eines, com eren les falç. Hi ha un problema de que el ferro se pot reutilitzar, per tant, i és tot i que comença la democratització del ferro en aquest moment, però és valuós. Per tant, potser la reciclen i per això no ens arriben a nosaltres. Per tant, tenim a partir del segle IV tota una sèrie d'eines agrícoles que són gairebé iguals que les que té l'agricultura tradicional actual en alguns llocs i la dels nostres avis i besavis, Teniu eines diferents de treballs del sol, per la sembra, manteniment, collita, etc. I fins i tot tenim algunes peces votives, vale, de bòbits, que poden estar tirant d'arades, o també podria ser de carros, però segurament en aquests casos d'arades. No són molt abundants aquestes eines, però teniu les relles, les agullades, que formen part del conjunt d'eines que es treballa l'arada, les falç, podalls, podaderes, aquestes en relació amb la fruticultura i la podadera amb la vinya, aixades, llegons, que són més d'horta, aixes petites o tridents. I com veieu, són poques, excepte en alguns jaciments en els que, per exemple, hi ha hagut un incendi, perquè si no són valuoses i se les enduen. La Bastida de les Alcuses és un jaciment que està a València, se va incendiar i tot haver estat excavat antigament, se van recuperar molt bé les eines de cada peça. Aquí teniu les arades, els podalls, les agullades, els diferents
eines que van anar apareixent i que els investigadors del CIP van estar estudiant. Molt interessant que apareixen moltes arades en dos cases que a més estan lligades amb estructures d'emmagatzematge de cereal, vale? I que sembla que tenen una importància en aquest poblat. Els autors consideren potser en apropiació de terres, una èlit que té més terres i necessita més arades, però interessant que apareixen per tot arreu. Això ens mostra sobretot la presència de l'arada i de la rella de l'arada en ferro, que estem davant d'una agricultura cerealística que heu vist que era el conreu més important, extensiva. Vale? Una agricultura molt similar a l'agricultura tradicional mediterrània i que podria anar acompanyant aquest procés que us he dit d'urbanització, de concentració, d'acord, en què viu més gent en un indret. Per tant, cal produir més en un indret més petit. Aquesta extensificació, que vol dir, en aquest cas, agricultura extensiva, s'entén com que per produir més se rotura més camp, vale? se llaura més camp, és una innovació que permet o acompanya aquest procés de concentració de poblament. Molt ràpid, perquè veig que m'estic allargant molt. Actualment estem treballant en altres possibilitats de recerca per conèixer si ens trobem davant d'agricultura extensiva, vale? Aquesta que us he dit que obre camps en extensió, camps que no s'irriguen, que no s'adoben o molt poc, d'una manera extensiva, en contraposició a una agricultura intensiva, en la que per produir més no obres més camp, sinó que treballes més el camp en el que estàs conreant, com un hort, vale? Petit, però amb molt adobament, etc. Tornem als isòtops. Gràcies a l'anàlisi isotòpica del carboni 13, però també amb una tècnica d'estudi, d'anàlisi de les males herbes, que es diu la ecologia funcional, que no és, si vol, després algú vol li explico de què va, però en el jaciment de l'Àtara, que és una ciutat, d'acord, en el segle V, vam agafar molts pocs anys i vam estudiar les llavors i les vam analitzar d'aquesta manera i de dos barris diferents. En aquests dos barris tenim un aquí i un altre aquí, els sistemes són diferents. En un barri dona una agricultura més intensiva, vale, la zona 27, i en canvi a l'altra zona més extensiva. Això només nosaltres ho interpretem, i no entraré aquí perquè no és el tema, però és només per fer-vos veure que nosaltres ho interpretem com diferències socials dins d'un mateix sistema. Nosaltres diem, a partir de l'Ibèric Antic, a partir de la Primera del Ferro, tenim una agricultura extensiva, se poden combinar les dues, d'acord? Dins d'una mateixa comunitat, per diverses causes. Gràcies a aquest tipus d'estudi, espero que en el futur puguem introduir-nos més i per poder resoldre aquest tipus de qüestions. Tot aquest cereal que es conrea s'ha d'emmagatzemar. Aquí tornem a trobar una diferència respecte al nord-est. També podríem afegir el Llenguadoc, encara que en aquest treball que vam fer amb el Guillem Pérez no entre, i la zona de fulticultura de l'àrea valenciana. Aquí teniu el sistema d'emmagatzematge en sitges, no he posat cap sitge perquè penso que ja les coneixeu, i aquest són graners. A partir del segle VII, tot i que a l'àrea valenciana hi ha sitges des del Neolític i de gran tamany, a partir del segle VII ja no se troben. En canvi, a Catalunya, on també hi ha des del Neolític, continuen
i se multipliquen. Per tant, tornem a veure una diferència entre les dues, zones. A Catalunya, aquestes sitges poden tenir diferents... els jaciments poden tenir diferents quantitats de sitges. Teniu aquí des de, 10, 1, 2, ai, 1 o 2 sitges, 11, però fins a jaciments que tenen més de 100 sitges. Sant Esteve d'Olius a Solsona, que té 120 només de l'Ibèric Ple. Són jaciments on hi ha una concentració de l'emmagatzematge. Aquesta concentració, això ja ho han estudiat, per exemple, el David Asensio i altres autors, està mostrant una acaparació d'excedents, aquests grans jaciments amb moltes sitges, que veurem que també tenen una capacitat molt gran, doncs una acaparació d'aquests excedents dels cereals en relació amb les rutes comercials. Vale? Aquí tenim, tu pots emmagatzemar doncs per una qüestió familiar, d'acord? Un emmagatzematge anual, per previsió i per comerç. Aquest del comerç és el que ens està indicant aquests jaciments tan grans. Ens tenim tant a la costa, grans jaciments, perdó, a la costa, com a l'interior. A l'interior sempre relació amb rutes comercials fluvials. Això ens mostra que tenen una capacitat productiva molt gran, el món ibèric, sobretot l'ibèric ple, i productiva i organitzativa. Aquestes sitges, com us he dit, la major part doncs tenen una capacitat de subsistència, d'acord, però hi ha fins a 100.000 litres al jaciment de Montjuïc, aquí a Barcelona. En canvi, a la zona valenciana tenim els graners elevats, no hi ha sitges, hi ha alguns graners elevats, pocs, i que poden, són unes estructures fetes amb murs que després tenen lloses o fusta i que donen aquests graners que poden tenir també unes grans capacitats, més grans normalment a la costa i menys a l'interior. A part d'aquest tipus d'emmagatzematge, hi ha un emmagatzematge en troje, que li diuen, no sé, com, no he trobat mai com se diu en català, trojes, que són unes estructures en terra, vale, on s'introdueix el gra i se deixa d'una manera sense control atmosfèric. Un altre dels grans... les grans innovacions, o jo diria gairebé la més gran innovació tecnològica en relació amb la producció i el processat dels cereals i dels aliments del món ibèric, que és els nous sistemes de molta en cereals. Tornem als vilars. Als vilars tenim, durant la primera del ferro, principalment aquest tipus de molí. És un molí de vaivé, és el molí que es coneix des dels inicis de l'agricultura fins i tot abans, per processar les gramínies silvestres i després els cereals. Als vilars va aparèixer aquest molí. Aquest molí és un molí de finals del segle VI, inicis del V, que és rotatiu. D'acord? És un molí de no grans dimensions, un molí manual d'uns 35 centímetres de diàmetre que s'acciona, com veieu aquí, per una persona inogràficament en el 97% de les vegades per dones que s'asseuen i treballen amb la mòlta del cereal. És una gran invenció perquè aquest moviment rotatiu permetrà en els segles posteriors la innovació del molí hidràulic, el molí de vent, etc, etc. Que començarà amb el molí a sang, vale? Amb un animal que girarà al voltant.
Els molins de Baibé s'accionen d'abans de davant en darrere. Evidentment, només ho pots fer o una màquina o una persona. Aquest moviment no pots tenir a un burro anant endavant i endarrere. D'acord? El que permetrà el moviment circular és tenir una força de treball que va girant. D'acord? Però aquí primer teníem aquest manual i pensàvem, veureu després que apareixen en altres llocs, també de Catalunya, del nord-est de la península, més o menys a la mateixa època, i pensàvem, primer fan un de petits i després ja fan de grans. Però a Vilars, l'heu vist a baixa l'exposició, no era un seient per veure el vídeo, sinó és un gran molí, que va aparèixer aquest de la mateixa època. Clar, això és enorme, segurament us heu fixat. ¿Vale? És molt gran, això no hi ha ni dona, ni home, ni que pugui fer moure'l. Per tant, s'utilitza d'aquesta manera, amb dues persones, ¿vale?, que mouen al voltant. A partir d'aquestes troballes i d'altres que veureu ara, que les acompanyen, vam donar dos tipus diferents, vam crear un tipus nou de molí que no es donava abans, que ja no serà un molí manual, que té una història, que la veurem després, sinó li vam dir un molí rotatiu de palanca, ibèric de palanca. De palanca no m'agrada el terme, és molt nou tot això, perquè una palanca fa un altre moviment, però són en anglès o en francès es pushing mill o moulin poussé, però en català o en castellà, si algú té alguna idea, és benvinguda per anomenar aquest tipus de molí. Que serà el que després, no menys tindré, però seran els molins pompeians, potser algú ha anat a Pompeia o a Òstia i ha vist uns grans molins bicònics, d'acord, que funcionen de la mateixa manera, però que són molt posteriors. Quin context tenim, ja no al Mediterrani occidental, ara m'he anat una mica més enllà, al Mediterrani en general? Perquè veieu la importància i el context en què hi ha aquesta innovació. ¿Vale? I com s'acompanyen unes a les altres? Perquè hi ha autors que consideraven, per exemple, que un molí rotatiu com el que he vist, sense eines de ferro, no es podia fabricar, perquè és molt més complex, perquè has d'encaixar les dues peces, etc. ¿Vale? És una possibilitat, encara que a Gran Canària en feien de molins rotatius amb eines de sílex, però bueno, és una hipòtesi. Quina seqüència cronològica? Perquè veieu que, igual que hem vist les eines agrícoles en ferro al cinquè, l'evolució del conreu de la vinya al setè, cinquè, doncs a tot el Mediterrani hi ha alguna cosa que es mou al segle cinquè, sisè, cinquè, respecte al sistema de molta. Fins la primera edat del ferro, els molins són molins de vaivés, com els que us deia abans del neolític. Què passa? A partir del segle VI comencen a aparèixer uns altres tipus de molí de vaivé, és a dir, del molí que va endavant i endarrere. I són a Grècia. I és el que es diu... Ai, perdó, m'he equivocat, m'he saltat un. Comencen a aparèixer dins dels molins de vaivé uns molins més estandarditzats, que són una taula, no, són quadrangulars, i són de vaivé, funcionen iguals, però estan fets per artesans que els fan iguals i que tenen un tipus de peça a dalt que té aquesta forma d'ull. Els trobem a Grècia, els trobem al Pròxim Orient, els trobem a la Magna Grècia, al sud d'Itàlia, i els trobem també en alguns indrets com Ullastret, al segle IV, a Lats, que és el mateix jaciment que us parlava abans, i que ens estan indicant que s'estan buscant una estandardització d'aquest. Apareixen també altres tipus de molins de vaivé, que no entro perquè si no estaria aquí fins a les 10, però que en aquest moment comença a sortir molins de vaivé que introdueixen una tremuja per posar el gra, etc. Per tant, hi ha alguna cosa que es mou. Necessiten produir més per alguna qüestió que després entrarem. A partir d'aquí apareixen les dues grans novetats al Mediterrani. Per un costat, una innovació, que és el molí d'Olinte, que és un molí de vaivé, però que funciona amb una palanca, que té aquí una tremuja, un embut on se posa el gra, i que se va fent així i que va esmolent.
Aquest molí apareix, com veieu aquí, al segle V, durant el segle IV se va expandint i s'expandeix, després veurem molt més clarament, gràcies a la colonització i al comerç grec per el Mediterrani, per tot el Mediterrani occidental. Per tot no. Veurem que aquí hi ha unes tribus que se resistiran. Això són els molins d'Olinte. Això és una gran innovació i aquests molins funcionaran, per exemple, al Pròxim Orient fins al segle I després de Crist, a Israel, per exemple. Llavors tenim l'altre, el sisè, cinquè, el que ja hem vist que passa als Vilars. Aquí, el més antic, que és els Vilars, apareix el molí rotatiu manual. El tenim aquí al segle VI, al segle V a Catalunya i se va també expandint per tota la península Ibèrica i després també per tot el Mediterrani, però que veureu que, per exemple, a Grècia no arriba fins al segle I abans de Crist. El molí rotatiu de Vallvé serà el que tindrà més èxit i és el que s'utilitza, per exemple, ara al Magreb i en altres zones d'Àsia, d'acord, com molins manuals. Aquest molí primer és occidental i veurem que finalment seran els exèrcits romans que les legions els portaran, són els molins portàtils, i seran els romans els que els aniran expandint pel Mediterrani. Aquí teniu els més antics que coneixem, a Vilars, però tenir també a l'Horta Parc, a la ciutat de Calafell, al Tossal del Moro, a Can Oliver, aquí a Cerdanyola, a Peixmaó, a l'Aude, a França. Tots aquests són finals de sisè, mitjans del segle V. I, com us deia, amb variacions s'aniran repartint pel Mediterrani, fins a aquest, per exemple, d'Israel. Passen a tenir un sol mànec, diferents coses, però la idea és la mateixa. Aquí tenim el molí rotatiu de palanca, empentat. Aquest apareix, com hem vist abans, al mateix temps que el manual, però només el tenim a la península Ibèrica. Per això li hem dit molí rotatiu ibèric de palanca, perquè el rotatiu manual comença a ser ibèric i acaba sent mundial, però aquest se quedarà i no s'expandirà la idea, si no és que tampoc entraré amb els molins de Morgantina, que després seran els pompeians, però que cal que la recerca faci molta més via. Aquí teniu, per exemple, dos exemples. Això és a Margalef, és un jaciment ibèric de Lleida, de les Garrigues, on teniu el molí sobre un suport, igual que veieu aquells, el suport, i aquí el Tossal de Sant Miquel de Llíria. Aquí teniu els diferents molins que coneixem de diversos jaciments, sobre aquests podis, en diferents jaciments de tot el món ibèric, sobretot al nord-est i a l'est, i aquí un tip de molí sobre suport d'aquests grans molins, que el que tenen és una gran pedra, per exemple aquest del jaciment de Medicina a Cerdanyola Vallès o aquí el de Puig Castellà de Santa Coloma, que el que tenen són unes grans pedres que fan de podis. Però el sistema de funcionament és el mateix. La producció és molt més alta que la que pots tenir amb un molí manual i, evidentment, amb un molí de Vallvé. Què passa? Aquí tenim la innovació grega, segle V. Aquí tenim la innovació ibèrica, segle VI-V. Us he dit que hi havia uns moviments que hem resumit d'aquesta manera amb un company, en el que tenim a l'oest del Mediterrani aquestes innovacions, que he remarcat la del molí manual perquè és el que se difon. I aquí el molí d'Olinte, que també se difon cap a l'oest. La difusió del molí d'Olinte és molt ràpida, en molt poc temps, en uns 100 anys arriba de l'est a l'oest. Per què?
perquè el porten els colons grecs. D'acord? I la tindran els colons grecs als seus jaciments, a Massàlia, a Empúries no, a jaciments de diferents llocs, del Mar Negre també, i jaciments indígenes molt helenitzats. Excepte en una zona que ara veurem que hi ha de confluència. En canvi, el molí rotatiu, si bé serà el que després perdurarà, perquè el molí, mira, aquest aquí al Mediterrani Occidental té molt poca vida, aquest, en canvi, triga molts anys a fer el viatge de l'oest a l'est. Vale? Què passa? I que, des del meu punt de vista, és molt interessant. Això és el Mediterrani Occidental. Aquí teniu els molins rotatius manuals i els molins rotatius de palanca. Això són els molins d'Olinte. Com veieu, en tota la península Ibèrica només hi ha dos fragments a Rode, a Roses, en un jaciment grec, que a més ningú ha vist. Bueno, ha vist algú, però que no es poden estudiar perquè no se sap on són. Però segurament són d'Olinte, eh? no ho dubto. Però, per exemple, Empúries no n'hi ha. Això és la Provença. Això és el segle III. Aquí la major part són d'Olinte. ¿Vale? I aquí tenim el Llenguadoc en el que tenim dels dos. Per tant, sembla que tenim, per un costat, una culturació de les poblacions indígenes, per exemple, del món ibèric, respecte a algunes coses, com veurem, la producció de vi del món colonial, sigui púnic o sigui grec, en aquest cap grec, en el que molts aspectes de la cultura ibèrica es veu molt influenciada, però no en la tecnologia de molta. I tenim els grecs, que si bé estan en contacte amb els ibers, no els dona la gana d'adoptar una tecnologia que és molt superior a la seva. Els indígenes ibers, la civilització ibèrica, és que té la millor tecnologia, no té per què adoptar l'altra que no és tan bona, però ni tan sols les èlits, ningú. Hi ha una resistència tecnològica a adoptar una altra tecnologia. I el mateix sembla que fan els grecs. El mateix passarà als etruscos. Els etruscos no agafen res, ni el de l'Olinte. Per tant, estem en un terreny que, excepte en una zona on potser les comunitats indígenes no tenen una cultura tan forta, estem constatant una resistència molt clara a un tipus de tecnologia. Els ibers no tindran cap altre tipus de molí fins que no arribi alguns molins pompeians, poquets, però ja en època romana, republicana i imperial. I la producció de vi. ¿Vale? La producció de vi, tornem-hi, la tenim als Vilars, no tenim poques dades sobre el conreu, però en canvi tenim ja un jaç de premsa, un plat, com li voleu dir, ja de finals del segle V, inicis del IV, que no estava in situ, sinó que estava reaprofitat en un mur, que era del segle de Vilars III, 450-355. És un jaç de premsa que s'ha fet malbé i que l'han reutilitzat. Això vol dir que abans tenien una premsa de vi, una premsa que podia ser similar a aquesta que teniu nosaltres. El que tenim és aquesta premsa. Vale. Molt a prop dels Vilars, al jaciment dels Estinclells, ja del segle III tenim l'única premsa de vi, l'edifici, que es coneix a tota Catalunya. Vale. Tenim en aquest jaciment, se va cremar a més, i ha permès fer una reconstrucció experimental. El dibuix, de fet, està basat en aquesta, més o menys, en aquesta reconstrucció, ¿vale? En el que s'ha fet vi i tot. Aquest és el segle III. En altres zones de tot del món ibèric han aparegut llaços de vi o premses de vi. A Catalunya ja us he dit que l'única que es coneix com a edifici és la d'Estinclells, però llaços de premsa hi ha d'altres èpoques, ara les veurem. Al segle VII
és quan se comença la producció de vi, però és a la zona de València. Tenim a l'alt de Benimaquia, la més antiga, que és del segle VII, d'acord? En què teniu aquí unes reconstruccions d'homes i piant, d'acord? Al mateix moment, a Catalunya tenim evidències de conreu, però no tenim evidències, de moment, de producció de vi. El que és el País Valencià, sobretot a partir del segle V, a la Illeta de Banyets, per exemple, o al Tossal de les Basses, que és un altre jaciment, sembla que hi ha un auge d'aquesta producció vinícola que s'havia iniciat al segle VII. En aquest segle V apareixen jaciments a la costa, com aquest que teniu aquí, que de fet és molt petit i està especialitzat en la producció de vi, en la producció d'àmfores i en el comerç. El mateix el Tossal de les Basses. En el mateix moment que a Catalunya doncs, comencen a aparèixer aquestes jaços de premsa que us he dit, a Vilars, al Turó de la Font de la Canya, una mica posterior, a Pontós, al Mas Castellà de Pontós, a Saus, al segle IV i en altres, en un parell de jaciments més. Tant el Turó de la Font de la Canya com Saus, com Pontós, estan molt relacionats també amb el comerç i propers al món colonial. No estan a l'interior, com és el cas dels Vilars. Ràpidament, tenim sobretot informació al món valencià, on hi ha zones en el que hi ha premses de vi que estan als camps, lligades també a premses d'oli, que jo no en parlaré perquè no surt a Vilars, no tenim dades, ¿vale? Però que no comença el conreu i sobretot la producció d'oli al Mediterrani Occidental Ibèric fins al segle IV. I és principalment a la zona valenciana on també l'olivera silvestre està més expandida. Teniu aquí, són premses, són lagars tallats a la roca que es troben per els camps, com us deia, lligats, això és les pililles, lligats a un petit assentament rural, però també els tenim en grans jaciments com el Tossal de Sant Miquel, Edeta, i que estan en relació amb altres espais de producció. Això ens porta a veure com aquesta innovació en la producció que hem vist amb les eines de ferro, hem vist amb els molins rotatius, hem vist amb la producció de vi, en alguns jaciments apareixen agrupats, associats. Per exemple, aquí tenim uns espais de producció al Tossal de Sant Miquel, on tenim els magatzems, aquí tenim un molí rotatiu de palanca i un forn, ¿vale? Un gran magatzem. A Vilars és una hipòtesi on hi ha un petit, una petita base de molí de palanca, un espai que com hipòtesi pensem que pot ser un magatzem de gra i també un forn. Què podem estar trobant? Que els grups socials dominants, les èlits que comencem a trobar des de la primera edat del ferro a la plana occidental, amb mateix Vilars i seguidament durant tot el món ibèric, construeixen part del seu poder en el concepte de en la concentració, en el control dels excedents agrícoles, com podria ser en aquest cas el cereal. La producció, l'emmagatzematge i la transformació, d'acord? Que la trobem en alguns llocs concentrada. Si tu tens un gran molí com els que hem vist, no és per fer farina per poca gent. Què pot passar? Hi ha un creixement demogràfic, que és una possibilitat, i cal abastir a més gent. Vale, però hi han altres societats que per fer això el que fan és tenir unes grans habitacions amb desenes de molins de vaivé. Hi ha una possibilitat també, que el que canviï,
tot i que també hi hagi un creixement demogràfic, el canvi és l'estructura social. I, per exemple, canvi algunes estructures domèstiques, que no vol dir familiars. Tu pots tenir una estructura domèstica que, amb molta gent, perquè tens, per exemple, molta gent que treballa per tu. Vale? El Down Street, no, com es diria, el Downton Abbey, que, aquells grans palaus que tenen, viuen quatre de família i tenen 30 persones per ells, d'acord? Una mica, un actualisme una mica estrany, però que una unitat domèstica no té per què ser la família. Per tant, pot haver un canvi en aquest moment a l'Ibèric Antic on trobem que la producció és, va més enllà del familiar, però pot ser domèstica, i que porta aquest control, aquesta concentració del cereal. Però també pot ser que hi hagi unes elites que controlin aquest excedent per després repartir-lo també. El que trobem és que se va repetint. Això és el Sestinclair, que és una petita aldea, però on se repeteix una cosa que és lògica, vale? Que tenim aquí els graners i aquí les bases dels molins rotatius. Això és Montramana, només se coneix una part d'un jaciment que és molt gran i aquí ho tenim tot, els graners, tot això són molins de palanca, són les bases, algun té el molí a dins, són excavacions antigues i a més la producció de vi. Per tant, trobem en alguns jaciments zones de producció de farina, de pa, de vinya. Vale? I això és el Tossal de Sant Miquel, on també a València, on també trobem aquestes associacions, vale? de premses de vi i de zones de blat. De blat i de fabricació de pa. Per tant, per concloure una mica tantes coses, hem vist com l'agricultura i els productes són uns elements, els productes agrícoles són uns elements claus per l'alimentació d'aquestes comunitats de l'edat del ferro i també per aquest procés de jerarquització del que parlàvem al principi i que es dona durant tot el període des de l'edat del ferro i ibèric antic, etc. La terra, els camps de conreu, també poden ser un element o són un element fonamental d'aquest procés de jerarquització i durant tot aquest procés el registre arqueològic que hem anat veient a més ens mostra que no és uniforme i que es dona en diferents indrets de maneres diferents, realitats diferents. No tant el tipus d'explotació agrícola que hi hagi, sinó sobretot les escales de la producció, les orientacions, si és comercial o no. Les noves tipologies que hem vist, tecnologies que hem vist, el que fan és multiplicar aquesta capacitat productiva de les societats de l'edat del ferro i permeten expandir també la població. Les eines faciliten el treball agrícola, amplien les eines de ferro, la possibilitat d'explotació de zones que abans no es podien conrear. Els fruiters hem vist que també seran claus en aquest procés. I tot i que en Catalunya, la Catalunya i els cereals seran el conreu principal, doncs la viticultura també tindrà una importància. Són totes unes comunitats que es desenvolupen en contacte doncs, amb el directe amb les civilitzacions del món mediterrani i amb les que poden comerciar. Vale? Acumulant doncs, en determinades mans aquests excedents, encara que el comerç i l'estructura econòmica pot ser més complexa amb la metal·lúrgia, els intercanvis metal·lúrgics, etc. D'acord? Per tant, hem vist que Vilars ens anava exemplificant doncs, aquestes innovacions, que teníem dades, bastantes dades, sobre aquests processos al Mediterrani Occidental, però que encara queda molta feina a fer per anar investigant sobre les diferents qüestions i preguntes que he anat fent durant la xerrada. I ja està, moltes gràcies. I perdoneu que m'he allargat massa.
No sé si algú té alguna pregunta. Ja m'he allargat més del que tocava. Sí, hola, bona nit. En un moment de la xerrada vostè ha parlat de que hi havia una agricultura extensiva i una intensiva i que havia vist en una zona de França, no me'n recordo on, que això podia ser atribuït a dos tipus de cultura, un de més rics i un de més pobres, una cosa així entès. Sí. Com han arribat a aquesta conclusió? Mira, clar, en tot el que he anat dient jo, parlem d'agricultura, parlem de coses, però sempre hi ha un context més ampli, d'acord? En aquests estudis que se fan a partir de les llavors carbonitzades, per un costat s'ha vist que hi ha unes de les, dels conreus, sobretot de blat, que són més, tenen menys aport, són de, més de secà, per dir-ho així, són més de secà. I els altres tenen, estan conreats en un indret amb més aigua, d'acord? Amb més humit. Això en un principi penses, bueno, les terres bones deuen ser les humides, no? Que això per, gràcies a els isòtops del carboni 13, vale? I del nitrogen 15. Però a l'estudi de les males herbes, de manera independent, també ha sortit que hi ha diferències entre les dues zones. En la zona on hi havia una agricultura més, més seca, gràcies a un sistema, unes anàlisis que fa Amy Bogart d'Oxford, que se basen en comparacions actuals que ha fet ella, que ha fet el seu equip, amb diferents indrets d'agricultura tradicional, estudiant com reaccionen les males herbes a que les trepitgin, a que tinguin més adobs, a que s'escardi la terra, etc. Doncs a partir, comparant amb les nostres males herbes, les males herbes que havien sortit al jaciment, s'ha vist que aquestes que eren més humides havien estat més intensivament com un hort treballades. En canvi, les que eren més de secà ho havien estat molt menys. Amb la qual cosa, penses, interpretes que les de la zona 27, en aquest cas, són petits terrenys com horts que hi ha la gent amb la seva aixada, vale, que se sembla el seu blat o el seu ordi. En canvi, les de l'altra zona són grans extensions, són extensions més grans d'arada que conreen aquelles terres. Resulta que a la zona d'agricultura extensiva, les altres dades de l'arqueologia mostren uns materials arqueològics més rics, materials arqueològics són tots, una ceràmica més rica, amb molta més presència de ceràmica grega, fins i tot ha sorgit la idea de que poguessin ser comerciants grecs, però bueno, diguem que són indígenes, perquè això no ho he dit, això és un jaciment que és un port, d'acord? Una fundació etrusca en la que hi ha una perduració molt llarga, vale? I és un port de comerç. Llavors, en aquesta zona hi ha una influència grega molt més gran. En canvi, a l'altre, a la que té l'agricultura intensiva, són unes cabanes, les estructures de les cases no són importants, la ceràmica és molt més indígena, per tant, sembla que pot haver una diferència social, o més indígenes i més comerciants de fora, o més rics, per dir-ho així molt simple, i més pobres. I altres coses, per exemple, els de la zona intensiva només mengen anguila. Estem a prop d'un estany, bueno, estem allà en un estany. En canvi, els de la zona de l'agricultura extensiva tenen una gran quantitat, una major quantitat, ara no me'n recordo solament dels peixos, però molt més gran de varietat de peixos. Per tant, com tot en arqueologia, no és sol una dada, sinó són diferents dades que t'estan indicant que allí hi ha una diferència entre aquesta gent. La nostra feina, de moment, és posar aquesta hipòtesi, d'acord, de que la gent, entre cometes, més pobre, té el seu hortet, vale?
i se pesca les seves anguiles i se conrea els seus cereals. En canvi, la gent més rica compra el cereal a una altra gent que té una agricultura més extensiva que la porta a la ciutat i la compra. Sí? Perdó, potser m'he allargat molt, però no deixa de ser una hipòtesi, ¿vale? Però són els primers elements que tenim i bueno, s'està treballant en això, sí, amb aquest tipus d'estudis se pot anar veient i sempre sense dependre d'una sola variable, sinó tenint diverses dades. Hola, era per saber si podies afegir alguna cosa a la situació de la vinya. Perquè, per exemple, en els textos romans es parla de que les vinyes bàsicament estan emparrades, però no estan emparrades en pals, sinó que estan emparrades en arbres, en oms, o hi ha diferents tipus d'arbres que els hi agradaven especialment per emparrar. Va ser a lo millor aquest bosc de ribera que heu detectat, doncs a lo millor podria assimilar-se. És clar, constància no en tenim, ¿vale? Perquè no hem pogut excavar horts, no? Però és el que he dit, el que he comentat jo, no? Que hi ha aquestes dues possibilitats. Si són emparrades en un hort, estan emparrades en altres arbres que poden ser oms o poden ser altres. En aquest moment no tenim, com no sigui, les figueres, però tampoc és un arbre. Doncs aquesta seria una possibilitat, ¿vale? Perquè en el món romà, molt clarament. Jo no sé si la poca presència de pol·len de vinya podria anar per aquest sentit, perquè no serien grans produccions. Però clar, al mateix temps, a Vilars tenim una premsa, per tant, un mínim han de tenir. I després, el que tenim de vinya, de terrenys de vinya, de vinyobles, de vinyedos, són aquest tipus que t'he ensenyat tu, amb fosses, amb regleres, que tenen un altre sistema d'emparrament, segurament. Per tant, poden coexistir els dos tipus. Ara, arqueològicament, només tenim constatada en època de l'edat del ferro aquest tipus de camps amb fosses en rengleres. Són els que es van trobant aquí pocs, a França, com l'arqueologia, diguem que no sé per què dona més resultats, doncs s'han pogut excavar més extensions d'aquest tipus i hi ha més dades al respecte. Jo crec que poden ser els dos sistemes coexistint. Gràcies. Bona tarda. Hola. En quant, potser no toquem aquesta xerrada, en quant a la producció d'eines de ferro, si no toca, doncs tanquem, que potser és prou tard. Hi ha producció d'armes ofensives i defensives, en aquest cas? En el món ibèric? Mani? En el món ibèric? No, en aquest cas dels Vilars, si s'ha trobat. Ah, els Vilars, els Vilars hi ha molt poques restes de, bueno, no n'hi ha, de, no hi ha cap espasa. Hi ha espases, Joan? Ah, pues que us ho digui el Joan. Ah, sí, hi ha el d'això de Ivory. Bueno, clar, és que jo ara estava pensant en una espasa. Sí, hi ha un element de l'empunyadura, és que jo ara estava aquí amb l'agricultura i no ho dic bé, ells saben més, i aquí tenim especialistes en el tema que saben molt més que jo, d'una espasa. El que no tenim és l'espasa en ferro, però sí que n'hi ha. Evidentment, els habitants dels Vilars n'havien de tenir. Esperem trobar la necròpolis algun dia, no? I trobar-les. No sé, potser l'Emili o el Joan tenen més a dir referències als Vilars i les armes. Ah, bueno, sí, clar. Fort de forja, allà imaginar que allà es reparaven eines, no?
a part del bagall. I després d'armes el que hi ha és, bueno, el que està aquí a l'exposició, és la contera, el regatón, una contera. També hi ha un ganivet de falcatat que pot tenir un ús també pot domèstic. Ser per la podadera, per la vinya, no ho he dit, però... Domèstic, però sí, sí. I hi ha tres puntes de sageta de bronze, però són de bronze, i una de sílex. Ja és raro, és molt raro trobar armament amb un jaciment si no és un cas com de la Bastida de les Alcuses que és destruït violentament i clar, tot queda allà atrapat. Si no és així, és molt raro. Sí, no, una pregunta només, quan parles d'intensificació, aquest concepte horta, hort, què li dius? Parles d'intensificació gràcies a tecnologia, a FEMS, i penses també en irrigació per intensificació? No tenim dades dels estudis que jo coneixo d'isotòpics que hi hagi irrigació. A l'ATS no és que hi hagi irrigació, és que estan més a prop del riu. I perquè és un lloc molt humit, bueno, tu ho coneixes, i hi ha zones molt humides. Llavors, aquest aport més gran d'aigua és per allí on estan possiblement més a prop del jaciment, en aquest sentit. Però d'aport d'aigua en món ibèric no coneixem. Tenim dades indirectes, hi ha el plom de Contravia Belaïscan, que ara no m'ho vull equivocar, pensava que és del segle II, que se parla d'una canalització, d'acord? Per tant, ha d'haver irrigació en alguns indrets, però a partir de les restes arqueològiques que coneixem i de les restes de vegetals, no tenim constància directa. De tota manera, falta molts estudis d'isòtops. Jo us he posat l'exemple de l'Àtara perquè no tinc un altre de més proper. ¿Vale? Els estudis que hem fet d'isotòpics de diversos jaciments, de llavors, també de vilars, als Stinclays, a Verdú o en el món ibèric valencià, no ens donen... pot haver una mica més d'humitat en el moment que ha crescut la llavor, però és degut a raons climàtiques, segurament. Gràcies. Bona tarda. Un petit apunt que us volia preguntar en relació a les llavors de Vitis vinífera. Deies que durant molts anys a Vilars havien sortit poques llavors carbonitzades, i és així perquè ho conec de primera mà, però també us haig de dir que actualment, després de l'excavació recent de la cisterna de Vilars, disposeu de potser el conjunt més important de Catalunya de llavors que no estan ni carbonitzades ni mineralitzades, sinó que estan embegudes, que són el material ideal per poder fer anàlisis genètics. Teniu pensat engegar algun tipus d'estudi en aquest sentit? De moment, intentant acabar l'estudi tradicional, diguem que tens algú a prop en aquest moment assegut a la teva dreta que hauria d'estar treballant amb això, però és interessant de poder-ho fer. De llavors no carbonitzades a Catalunya de raïm, jo diria que d'època ibèrica devem ser els únics que tenim. En el País Valencià, ara no sé si salto és pelat, que també hi ha algunes, i després ja apurarien a l'ATS i en diversos indrets. El Logan Bubí va intentar començar a treballar en aquest sentit, era complicat, molt complicat, i de fet no ho tenim previst de fer un en aquest sentit dirigit per nosaltres mateixos, però estem oberts, l'haurem Logan Bubí o la gent que treballa en viticultura sempre ha pogut treballar amb nosaltres en aquest sentit. De tota manera,
Hi ha llavors, hi ha bastantes, vale? Però no n'hi ha moltes. A Avinyonet teniu bastantes més que nosaltres. Vale? Però és que en carpologia nosaltres diem que hi ha una gran concentració o moltes granes i les poses així i són, les agafes amb dues mans. No? Però sí, sí, és evident, no només amb això, amb totes les altres restes de lli, per exemple, que hi ha i d'altres que tenim a la cisterna. Bueno, ja era relatiu al tema de les llavors. Sitges així importants s'han trobat allà o als voltants? Res. Allà és els Vilars? Sí, els Vilars. Als Vilars només hi ha un parell de sitges no gaire grans de la primera edat del ferro que estan fora de la muralla. Fora de la muralla, oi? Sí, però molt properes a la porta. A la porta d'est, que és la porta més antiga. I després no en tenim més. Ara, se van fer a la part nord, en el camp al nord de la porta de l'Ibèric antic ple, s'han fet una sèrie de prospeccions electromagnètiques i per radar que dona, a part d'unes possibles canalitzacions, estructures en relació amb el fossat, etc., una sèrie de forats, o sigui, forat de taques, vale? Podrien ser Sitges o podrien ser la necròpolis. Clar, això fins que no ho excavem no ho sabrem. El problema de les Sitges és el problema de l'emmagatzematge. Ja heu vist, no? La diferència abismal que hi ha entre l'Ebre i l'Ebre del Sud, on desapareixen. No vol dir que no tinguin tradició, és que culturalment decideixen no fer Sitges. El que és la Catalunya Occidental està una mica com entremig, perquè entre la cultura valenciana aquesta i la de la Catalunya costera i de la Catalunya interior també, en el que tenim jaciments en grans sitges a l'edat del bronze i després a partir d'època ibèrica, o sigui a partir de la primera edat del ferro i l'ibèric antic desapareix. Però tornen a aparèixer al segle III, perquè als Sestinclés n'hi ha a missatges, en altres jaciments, tercer, sobretot segon primer, tornen a aparèixer. Què pot ser que no les haguem trobat? Hem excavat molts jaciments fora muralla. No en tenim a dins dels jaciments, quan en molts jaciments també en tenim a dins. De Sitges hi ha tant a fora de l'assentament com a dins. Per tant, és un dels grans interrogants de com emmagatzemaven. Llavors, hi ha hipòtesis com la que he mostrat jo, perquè tenim un terreny, tampoc tenim granes elevats, tenim estructures d'aquestes com els valencians, les trojes aquests, almenys no les hem, potser estaven en les parts de dalt de les cases, com passa en molts jaciments, en els segons pisos, han caigut i després no les hem sabut reconèixer. No ho sabem. Però en època ibèrica, les sitges en la Catalunya Occidental en l'època ibèrica plena i antiga no es coneixen. Ho deia perquè podria donar més la impressió que realment és un poblat que no es dedicava a l'extensiva, que es dedicava més bé a la intensiva, potser. No? Aquí? No té per què. Clar. No té per què. Hi ha una cosa que ens està indicant també que hi ha un tipus de gestió del conreu que jo no he entrat perquè ja m'he allargat prou, en el que tot el processat de la collita se fa fora dels assentaments, segurament en bloc, en un sol moment a l'estiu, a meres, a fora, etc., en grans quantitats, la batuda, vamos, i s'aporta als assentaments gairebé net. Això també ho sabem gràcies a l'estudi d'aquests cereals que nosaltres trobem, perquè tot el que és el procés de la batuda, vale? Va deixant, això està estudiat etnoarqueològic, etnoarqueobotànicament, diferents tipus de restes. Llavors,
el que tenim nosaltres a gairebé tots els jaciments ibèrics són, són mostres que ens estan ensenyant que aquell cereal que arriba està gairebé net, tot ho fan a fora, i només quan arriba a nivell domèstic, diari, doncs s'acaba de fer una criba per acabar de treure, si és blat, ordi vestit, doncs se torrefacta una mica i llavors es processa. Excepte en algun cas en què tenim, per exemple, els tinclers, l'edifici de l'aprenent que heu vist, és un edifici multifuncional, no és una premsa que només la fan servir com premsa. Hi ha la hipòtesi per part dels excavadors que podria ser que també s'utilitzés per oli, el que passa que no hem trobat cap dada arqueobotànica al respecte, i el que sí que segur és que s'utilitza com a magatzem de gra. ¿Vale? I en aquest cas sí que tenim una mica més de restes de palla i coses així, però en general no. Això per què ho explico? Perquè penso que va molt lligat amb un sistema més extensiu en el que se fan grans collites anuals, i què sé. Ara, espero que si mai faig una conferència d'aquí 7 anys o així, tindrem dades de les que hem mostrat per l'ATS que ens estaran donant idees de si podem arribar a aquestes. Gràcies. Aprofitant que tinc el micròfon aquí a prop, això que ha dit aquest senyor d'aquestes llavors que no estan carbonitzades, de les quals es pot treure, es pot trobar la seqüència del genoma, jo sóc investigador, faig recerca, això que ha dit, obre els ulls, perquè això és un tresor. Si es pot tenir la seqüència del genoma d'aquests cereals quan comença la domesticació, això donaria una quantitat d'informació extraordinària. Jo crec que aquí hauríem d'explotar aquestes llavors. Fer recerca en què? En biotecnologia vegetal. Ah, vale, perquè recerca se pot fer de moltes coses. Sí, vale. No d'aquestes. De fet, és un tot, i amb llavors nostres, equips de recerca de CEA, d'agrònoms de Lleida, el Peter Ferrio, van estar, amb llavors nostres i d'altres, intentant fer algunes dades, sobretot per poder, per exemple, distingir hexaploides i tetraploides, que nosaltres arqueobotànicament ens és molt difícil, i que en canvi és una dada molt important, perquè una cosa és un blat tou, el blat comú, el triticum estimum, una altra cosa és un triticum durum a nivell culinari i tot. Llavors, en aquest projecte també es necessitava trobar alguna cosa d'aquestes. El problema és que les dades que tenim de restes de llavors no carbonitzades no són de blats ni de cereals. En general, són fruiters. En jaciments en alguns jaciments de Centre Europa, de Suïssa, fins i tot però no molts, en la Draga, a la Draga, que és un jaciment neolític de Banyoles, que també hi ha material no carbonitzat, però hi ha molt poques llavors de cereals no carbonitzades. Normalment queden la part més externa de la llavor, i gairebé no hi ha possibilitat de fer aquests estudis d'ADN, però és evident. I en el cas que deia el Daniel López, investigador en viticultura i en agricultura, en la vinya sí que dona, perquè a més, bueno, tens més possibilitats també per saber les varietats, perquè clar, nosaltres diem, considerem també com a hipòtesi que les poblacions indígenes ibèriques i anteriors que coneixien i recolectaven el raïm silvestre des del neolític o abans, ¿vale?, el consumien, d'acord? El podien consumir, doncs igual que consumien i total, molts altres fruits. Ara, la qüestió és, aquestes poblacions comencen el conreu de la vinya amb les seves pròpies plantes
autòctones o s'aporten varietats que provinguin del món colonial, ja sigui el món grec, que seria sobretot el sud de França i la Catalunya al voltant d'Empúries, i la influència púnic, d'acord, que per exemple el jaciment del Turó del Fons de la Canya tenen influència sobretot d'aquest món fenici i púnic. Al final, quines varietats s'estan conreant? Les autòctones, les que aporten, aquí sí que hi ha, i l'ADN en aquest sentit donaria moltíssima informació al respecte. Uh-huh. Bueno, pues, moltes gràcies, espero que no se n'hagi gaire. I venga, pues, sàpiguen, no, que diumenge pues, hi ha la visita, una visita guiada. A quina hora? A les 12:30, abans del vermut. Vinga, moltes gràcies. No, la visita la fa Emili Junyer, aquí present. Vinga, moltes gràcies.